Hola, som els nens i nenes de quart de l'escola Nou Patufet i hem vingut a la platja per fer el nostre projecte, que és el mar. Nosaltres havíem acabat el projecte del mar i ara estem fent el nostre producte final. Hem pensat d'anar a la platja a recollir brossa perquè, a part d'ajudar la naturalesa, fem un producte final molt xulo i els animals del mar no pateixen. Ens han donat dos guants que hem anat recollint amb una bossa de basura i hem anat recollint tota la platja perquè no hi hagi més contaminació. Ens han donat dos guants diferents. Un és així, que és una mica de més fort per agafar-lo, i aquest és per aguantar la bossa, però no tinguem que aguantar-ho amb les mans normals. Llavors ens han donat el típic plàstic. Pues ho posem en la bossa de basura i ens hem anat trobant de tot una mica. Ampolles de Coca-Cola, aquelles tovalletes de llimona, envoltoris de caramels... A mi m'ha estat agradant molt l'activitat i hem començat amb una bossa buida i dos guants diferents i hem acabat amb una bossa per la meitat, alguns... No està molt neta, però tampoc és que estigui molt bruta. Nosaltres hem trobat una bossa així d'algú de xocolata. També hem trobat molta cosa allà a la voreta, perquè la gent ho deixa allà perquè no els vegin. Estem cuidant el planeta. Jo crec que estem fent-ho bé, perquè tot i que ara només estem netejant una petita part de la platja, molta gent fa el mateix i al final acabarem netejant tot el mar i estarà tot més net. Perquè si no, els animals que viuen al mar es moren. Per exemple, tortugues es confonen les bosses de plàstic amb meduses, que és el seu aliment principal, se les mengen. I és molt perillós per la majoria d'animals. També passa que el vent va removent la sorra, també, i va enterrant tots els plàstics i les brutícies. Però no ens hem de refiar, perquè a vegades la neteja és només superficial. N'hi ha unes coses també que són molt greus pels animals, que és de les coses aquestes de plàstic que són com rodones, que són bons aguantant les Coca-Coles o les cerveses. Això es fica dintre del mar i se'n va cap a fons del mar, llavors n'hi ha tortugues o peixos que s'ofeguen, no es poden morir per culpa d'aquelles aguantallaunes. Ampolles de plàstic, una de petit o de gran? Vale. Hem classificat el tipus de brossa quan hem acabat de netejar aquesta platja. Ho estem fent amb l'ajuda de la Fundació Ocean Initiatives, que és una fundació que neteja el mar a tota Europa. Hem organitzat una neteja de platja d'Ocean Initiatives. Volíem saber quants plàstics i quantes coses tiren al terra. El que hem trobat més són tovalloletes. Ens ha agradat molt aquesta sortida de final de projecte perquè hem pogut mirar que hi havia molta brossa i que hi havia a la sorra. Algun tap de plàstic? I si ara hem trobat molta cosa, no m'imagino el que hi ha a l'estiu. Estem al Teatre del Cercle de Gràcia i a un assaig de l'obra Entre pantalles. L'obra la vam escriure nosaltres quan estàvem a 6è confinats a l'escola Valdir Reixac, a la nostra escola. I avui coneixereu els actors i escriptors. Ens van confinar i llavors ens van dir que féssim el diari de confinament
i que era explicar tres dies de la setmana que havia passat i tal. Cadascú va escriure un fragment de l'obra o diversos fragments. Jo, per exemple, vaig intentar que les professores no s'avorrissin tant llegint crítiques d'alumnes com tristos, de que no podien sortir i això, llavors vaig intentar afegir una mica d'humor als fragments del diari del confinament i al final va sorgir que feien una obra. A l'estiu ens van dir que farien l'obra quan jo estava de vacances i clar, al principi em vaig sorprendre molt, però em va fer molta il·lusió i després quan la vaig venir a veure em va impactar molt perquè feia molt de temps que no llegia el diari del confinament i no sé, em va agradar molt i ho van interpretar molt bé. Bueno, la van estrenar al febrer i ara l'han decidit fer també al març perquè la pugui veure més gent. Tothom escutxa, què penses? El wifi, ve com els van esperar. Mira, els meus pares per si m'ho podien arreglar. Que no! No! Però no! Perquè estaven fent videotrucades. I les videotrucades dels pares són sagradíssimes. I això vol dir prohibir molestar-los. Nosaltres som els actors i actrius d'Entre Pantalles i ens trobem cada divendres al Teatre del Cercle per fer tallers de teatre i doncs això, aquests tallers, han fet que puguem participar en aquesta obra. Feia molt temps que no ens vèiem i avui ens hem tornat a trobar per fer un assaig, llavors al principi hem fet un escalfament jugant a un joc i després doncs hem començat a practicar algunes escenes i després doncs ens hem fet com una mini reunió per explicar una mica el que podíem millorar i això, de respecte a l'última funció. Doncs una cosa que vaig escriure al meu diari personal era que vam fer un Sant Jordi amb la família com virtual, vam agafar els nostres llibres de casa i ens els vam intercanviar entre nosaltres. I jo vaig escriure una anècdota de que un dia per berenar vaig fer uns postres que em van quedar, pel meu gust, molt bons, fet amb maduixa, iogurt i galetes. I em vaig divertir molt trencant les galetes amb un corró. Jo vaig escriure doncs, que un dia em sentia, bueno, estava molt enfadada perquè vaig veure que hi havia uns nois a sota el carrer on visc i que s'estaven abraçant sense mascareta, però després em vaig posar a llegir amb el meu pare i em vaig tranquil·litzar. El meu mestre m'ha fet la que veure per la finestra tres vegades que m'han quedat. Llavors un altre i això per la mà, el senat, si ens es poden abraçar, jo també puc abraçar amb uns amics i amigues. M'he enfadat molt, però al final de puta que hi ha el meu pare i veres. Jo vaig aprendre a cuinar a través d'alguns llibres que em vaig llegir en el confinament i també vaig mirar-me algunes sèries que em van ajudar a fer postres nous i menjars nous. Jo vaig escriure un popol d'emocions, d'alegria, també tristesa. Aquí a l'obra es va reflectir majoritàriament les emocions tristes i de crítiques, ja que en veritat, no sé, va ser un confinament que jo no vaig passar molt bé, no em va agradar perquè hi havia gent que deia visc que puc estar confinat, però jo des del principi vaig pensar això no va acabar bé perquè estaré tancat. Tinc por de canviar i no tornar a ser mai com abans. No ser empàtica, amable i la resta de virtuts que la gent em troba. I tornar-me desagradable, menys humil. No vull ser així. Avui pel matí he mirat una pel·lícula de Harry Potter. Les he mirat totes en família i m'he passat molt bé. A mi m'agrada molt el teatre i m'agrada molt interpretar personatges, com per exemple aquesta obra que m'ho he passat molt bé amb els meus amics i amigues. I jo crec que en general ens hem sentit bastant identificats amb els escrits perquè moltes vegades, bueno, el ser més o menys de la mateixa edat i estar vivint el mateix, ens hem sentit igual els autors que els actors i actrius. Ens sentim potents. Hi ha tantes coses que no puc fer per confinament que no m'agrada ni pensar. Ara el que més voldria és tornar a l'escola i estar amb els amics. Hi ha gent que es pren això com a vacances, però a mi no m'agrada veure un confinament així. Sé que hi ha gent que pensa com jo. I ara diuen que recuperarem aquest temps de l'estiu. Em trobo amb la mort! Hola, Catacrac. Benvinguts un altre cop a la llibreria La Petita. Avui tenim preparada per vosaltres una sessió de presentació tota protagonitzada per animals. Perquè els animals ens agraden molt, perquè moltíssimes de les històries que tenim aquí a la llibreria són d'animals i perquè no sempre tenim una col·lecció de llibres tan nous, tan divertits i tan interessants com aquests que us ensenyarem avui.
I començarem per un llibre pensat per als més petits de la casa. Es diu Animals Fantàstics. Més de 100 combinacions possibles de la Amaia Arrasola. Què té de bo aquest llibre? Doncs mireu, és un llibre de cartró, un llibre per jugar, un llibre per combinar els animals que hi ha dins. Llavors podem jugar amb caps i cues, tot combinant animals que en principi són possibles, però que podem construir també amb la nostra imaginació. Superdivertit, colorista, amb unes il·lustracions que fan goig i ens agrada moltíssim. És de l'editorial Flamboyant i estem desitjant que el conegueu vosaltres també. El segon dels llibres d'avui és un àlbum il·lustrat. Es diu Potser, i és del Chris Houghton. Nosaltres, els llibreters, tenim les nostres manies i també tenim els nostres favorits. En Chris Houghton és un dels nostres favorits, sense cap mena de dubte, perquè pensem que té un sentit de l'humor molt proper als infants. Amb aquest llibre, que acaba de publicar Nube 8, que és el més nou dels d'aquest autor, ens trobem amb la història, molt senzilla i colorista, de tres micos petits. Tres micos, que no són especialment, com ho diria, obedients. I que s'enfronten a un dilema terrorífic. Anar a buscar uns mangos deliciosos que hi ha a l'arbre que està allà al costat, o no fer-ho. El que passa és que si van cap allà, s'enfrontaran a uns tigres. No se sap què faran, però el que és segur és que ens divertirem moltíssim amb aquesta nova història d'en Chris Houghton. El tercer dels llibres d'avui és un còmic. Un còmic de l'Anouk Ricard, que és l'autora de Anna i Froga. En aquest cas, el llibre que us presentem és Patty i les formigues. Us havíem dit que les històries d'avui serien totes d'animals, i aquesta és d'animals, però està protagonitzada per una nena. Una nena a la que l'ordinador li ha fet una malifeta i l'ha miniaturitzat. Llavors es troba envoltada d'insectes i es troba ficada a una aventura inimaginable per a una persona d'una mida real. Però clar, què ha de fer? Ha de tornar a casa. I com ho fa? Doncs intentant trobar amics entre tots aquests animals que es va trobant. El que passa és que hi ha un dolentot, una formiga, que sembla que vol ser la propietària del món sencer. Bueno, la Patty s'haurà d'enfrontar a aquesta formiga dolenta i a tot el que ella s'ha inventat per dominar el món. Una aventura divertidíssima amb un sentit de l'humor extremadament fresc i que ens agrada molt. Us la recomanem. I després del còmic, una novel·la. L'Ivy i els animals, del Matt Hedge, il·lustrada per Emily Gravett. Una novel·la fantàstica en la que ens tornem a trobar amb una nena. Una nena i una pila d'animals. El que passa és que la Ivy té un do. Té el do de comunicar-se telepàticament amb els animals. I això, que sembla fantàstic, que sembla divertidíssim, que sembla que ens agradaria a tots, resulta que és una mica perillós. La seva mare, de fet, va tenir tants problemes amb aquest do que un dia un dolent, dolentíssim, li va fer alguna cosa terrorífica quan vivia a la selva. La Ivy, llavors, ha de decidir. Viurà amb aquest do i el farà servir o se l'amagarà a dins perquè no representi un perill a la seva vida. Tot això pot ser una decisió que ella pot prendre i continuar amb la seva vida, però es complica quan el dolent, dolentíssim, que li va fer mal a la seva mare, arriba a la seva ciutat i amenaça tot allò que ella s'estima. És una novel·la d'aventures, una novel·la divertida, una novel·la amb personatges que us encantaran. És una novel·la que us recomanem moltíssim si teniu entre 10, 11 i 12 anys i us agraden les aventures. Hola, què tal, amigues i amics del Catacrac? Soc el Mac Stickman i aquesta setmana us porto un joc que m'encanta perquè és un efecte de cartomàgia. Sabeu que m'encanta la cartomàgia, el que els mags anomenem
màgia amb cartes, d'acord? Cartomàgia. I per això avui us porto un efecte que és molt divertit, que és molt xulo, que només es fa amb dues cartes que tingueu ja el podeu fer, i que és completament increïble. Totes les vostres amigues i els vostres amics es quedaran al·lucinades i al·lucinats amb aquest efecte de cartomàgia, d'acord? Per fer l'efecte, agafo les dues cartes i primer de tot us les vull ensenyar. Es tracta de dos buits, més concretament els dos buits de color negre, sí? Tenim aquí, us els vull ensenyar per una banda, i també per l'altra tenim el buit de trèvols i el buit de piques. Que es vegi bé, fixeu-vos bé, perquè simplement amb un petit moviment màgic, increïblement, un dels dos buits es converteix en el buit vermell, amb el buit de cors. És increïble, és al·lucinant, es pot ensenyar amb molta claredat. Més concretament, el buit de trèvols s'ha convertit en el buit de cors. Però com sempre, en màgia, si creus en la màgia i en que els somnis es poden fer realitat, simplement cal un petit moviment i increïblement el buit de cors torna a convertir-se en el buit de trèvols. Uau, el buit negre passa a ser el que predomina tal i com estava a l'inici de l'efecte de màgia, d'acord? I tot això amb simplement dos cartes. És increïble, és brutal, és la màgia del Catacrac! Ara sí, ha arribat el gran moment en què us ensenyo a fer aquest efecte de màgia, que és superfàcil, que és molt impactant i que és de cartomàgia. Sobretot, com sempre dic, el secret que quedi entre nosaltres, que sigui un secret entre els catacracs, d'acord? Com sempre, gairebé sempre en els efectes de màgia, hi ha una preparació. Els mags hem de treballar molt prèviament abans de fer l'efecte de màgia, d'acord? Una de les coses que hem de fer és que una de les dues cartes és doble. Fixeu-vos bé, una carta per una banda és de color vermell i per l'altra banda és de color negre, està dividida, d'acord? Això ho hem fet mitjançant una preparació. Hem agafat una mica de pega de barra, també unes tisores, i també necessiteu tres cartes, d'acord? Dues que siguin del mateix color i una altra que sigui del color diferent. Llavors, és superfàcil, fixeu-vos bé, molt senzill. Agafarem aquesta carta, la que és diferent, la dividim així, la partim per la meitat, i amb les tisores acabem d'ajudar-nos perquè d'aquesta manera serà una carta completament al 100% per la meitat. Això ja no ens cal. I ara, un cop tenim això, amb la pega de barra enganxem aquesta banda en aquí. D'aquesta forma ens quedarà tal i com ho teníem en aquí, tal i com us he ensenyat, no? Dues cartes en una mateixa. I ara ve el més important, que és: un cop esteu a punt d'executar aquest efecte de màgia, heu d'agafar les dues cartes, les podeu ensenyar que són dues, que es vegi que no hi ha tres, sinó que hi ha dues, i llavors les heu d'apilar i començar així, que es vegi molt clar, d'acord? Llavors, ara, el secret és el següent. Un cop teniu la preparació, heu d'empuixar una mica la carta de dalt i llavors ja es veuen les dues cartes negres. Es pot demostrar molt clarament que tenim dues cartes negres, dieu. Una és de trèvols, l'altra és de piques, si voleu dir-ho, si no, no cal, d'acord? I ara ve la part més important, que és que un cop torno a ajuntar les cartes, hem de girar-les així, d'acord? I ara, amb un petit moviment màgic, la gent es quedarà al·lucinada i es quedarà flipant quan vegin que una de les cartes negres s'ha convertit en color vermell, d'acord? Però ara hem de tornar a l'estat inicial. És tan fàcil com repetir. Podem fer, si voleu, podeu fer cap a baix i girar, o si voleu, podeu simplement d'aquí, ajunteu i gireu així. Feu un altre petit moviment màgic i simplement podeu dir, si creus en la màgia i que els somnis es fan realitat, increïblement, les dues cartes tornen a ser negres, tal i com ho teníem a l'inici. I sobretot, molt important, demostreu que les dues cartes són completament normals, que no n'hi ha tres, sinó que només n'hi ha dos, d'acord? I un cop ho hagueu fet, les agafeu i us les guardeu perquè ningú les pugui veure, d'acord? D'aquesta manera segur que triomfareu moltíssim com a grans magues i grans mags que són, i tothom es quedarà bocabadat. En fi, amigues, amics del Catacrac, espero que us hagi agradat aquest joc i aprofito per enviar-vos molts ànims, molta salut i, sobretot, molta màgia! Adeu-siau! Hola, Catacracs! Soc la Natàlia de l'Aquàrium de Barcelona. Avui parlarem del mar obert. Mireu, us volem explicar què és aquest aquari que tenim aquí al costat.
Si us hi fixeu, direu, ostres, no tenen decoració, no tenen res. Doncs bé, no és que haguem sigut dolents amb aquests peixos d'aquí. Simplement heu de pensar que són peixos que viuen al mig del mar, on no hi ha res més que aigua, aigua i més aigua. I si us hi fixeu, estan molt preparats per viure en aquest medi. Mireu diverses coses. La primera, la seva forma. Si us hi fixeu, és molt prima. És una forma que els serveix ser molt hidrodinàmics. Què vol dir això? Doncs bé, que si han d'anar molt ràpid per escapar d'algun depredador, tenen una forma que els permet tallar l'aigua i que d'aquesta manera no els hi costi tant de nedar. A part, si us hi fixeu amb la cua, veureu que és completament tisorada. Què vol dir això? Doncs bé, que també és una cua preparada per tallar l'aigua molt bé i ajudar-los a nedar amb tota aquesta velocitat. De cues n'hi ha de tres tipus. La tisorada, la cua rodona, que és per aquells peixos que viuen en els esculls de coralls, entre la posidònia o a llocs on tenen molts amagatalls, i després un tercer tipus que és a mitges. És una cua que sembla tisorada, però que una dels costats és una miqueta més curt. Aquests són mitjanament ràpids. Però bé, centrem-nos en els peixos de mar obert. Doncs mireu, hem vist que tenen una forma que els ajuda a nedar molt ràpid, una cua que els ajuda a nedar molt ràpid, i a més, fixeu-vos en el color. És un color que és molt platejat. Per què els hi pot servir? Doncs bé, per enlluernar els seus depredadors. Si jo sóc un tauró i estic intentant caçar aquest peix, quan miri cap a dalt, que entrarà a la llum del sol, si ell comença a moure's i em reflexa la llum, m'enlluernarà i no el podré veure gaire bé. Doncs bé, d'aquesta manera, entre ells s'ajuden i intenten que el seu depredador no els pugui atrapar. I per últim, fan una cosa que tots coneixem molt bé dels peixos. Formen bancs. Què vol dir això? Doncs bé, s'ajunten tots amb un gran grup i intenten semblar un animal molt més gran del que són realment. Això ho poden fer gràcies a un sentit molt especial que tenen els peixos, i és la línia lateral. És una línia que podeu veure si us hi fixeu al costat dels peixos i que els serveix per moure's tots alhora sense haver de comunicar-se entre ells ni tant se val haver d'esperar a veure què fa el del costat. Què? Com us quedeu? Estan preparats, eh?